Hola, avui parlaré de dos països molt petitets d'Àfrica, però que vaig anar a visitar per veure si es podia fer algun tipus d'ajuda, perquè són dos països molt petits que tenen pocs recursos, evidentment. Llavors, un d'ells és Cap Verd. Cap Verd són unes illes que estan al davant del Senegal, aquí a l'Àfrica. Com podeu veure, són una sèrie d'illetes petitetes i que vaig visitar el 1993 per veure què es podia fer. Llavors vaig veure quilòmetres quadrats de Cap Verd són molt poquets, 4.000 i pico quilòmetres quadrats i d'habitants 100.000 i pico. O sigui que comparat amb Catalunya és molt poc. Però vaig veure com vivia la gent a Cap Verd. Aquí en aquestes illes petitetes podeu veure que hi ha unes... Després, amb aquesta altra fotografia, podeu veure unes muntanyes molt, molt, molt altes i els poblets. Per què? Perquè Cap Verd és d'origen volcànic, semblant, diguéssim, el que seria Canàries, que està més cap al nord, d'origen volcànic, i grans pendents i de les muntanyes aquestes. Els pobles pues, viuen allà com poden. I és molt petitet. I llavors, Cap Verd, us explico també de que a l'època del descobriment d'Amèrica es concentraven allà esclaus negres africans. Així, barques petites d'esclaus que feien a través dels blancs, dels francesos, dels anglesos, d'això, doncs, esclavitzaven el país d'Àfrica, els portaven al Senegal i aquí hi ha una presó, una fotografia d'una presó d'un esclau negre africà en una de les presons al Senegal. I del Senegal, amb barques petites, els desembarcaven al Cap Verd. Cap Verd està allà al mig i llavors en unes illes petites no podien fer res i des d'allà en barcos més grans els portaven cap a Amèrica, ja sigui a Brasil, perquè el Brasil, com es parla també portuguès, per què? Pues perquè també Portugal va tindre allà una etapa colonial i Cap Verd també es parla portuguès, el qual pues, també anava bé per portar-se cap allà. Després, aquí baix, com podeu veure, pues, hi ha una mica d'explotació de la gent de Cap Verd, que sobreviuen allà fent una mica d'horta i sobreviuen. I jo vaig mirar bé si jo podia fer algun tipus de cooperació, però vaig veure que ells rebien diners dels emigrants de Cap Verd, que estan bàsicament a Portugal i a altres països d'Europa, però bàsicament a Portugal. I llavors vaig veure que ells ho tenien molt ben organitzat i que no calia fer cap tipus d'ajuda suplementària per al seu sistema d'horta, de rec i tot això. En la qual vaig preguntar, i què es pot fer? I van dir, home, les escoles estan molt deficitàries, ni amb infraestructura i també amb formació. En la qual vaig decidir donar un fons d'ajuda a Cap Verd per a les escoles, perquè els seus nens estudiessin millor i poguessin, si emigraven, poguessin viure millor i també arreglar millor el que poguessin al país, evidentment.